A la xiqueta, aquí vos van confundir de nom, primer demanem disculpes perquè vam ficar Pau, no és veritat, és la Paula Molina Moreno. Segon premi per a una xiqueta de l'escola Miquel Granell d'Amposta, la Júlia Tallada Serret. I el primer premi per a també una xiqueta del Col·legi Sagrat Cor, que és la Emma García Curto. Ara seguim, encara en un dibuix, per al cicle superior. Tercer premi